Durant les darreries del segle XIX i començament del XX es va donar un seguit de moviments pedagògics on l'esperit crític i rebel es contraposava al model religiós de submissió imperant. A Catalunya va cristal·litzar en l'alfabetització i promoció del pensament revolucionari de l'època als Ateneus Llibertaris i Obrers, o el model racionalista de l'escola moderna de Ferrer i Guàrdia. Al Brasil, Paulo Freire i la seva pedagogia de l'oprimit ens diuen que s'ha de lluitar per una educació que ens ensenya a pensar i no una educació que ens ensenya a obeir. Avui tenim amb nosaltres a la Marta Wenceslao, educadora social, antropòloga i professora de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona, i al Jordi Soler, pedagog i educador social i actualment professor de la Universitat Oberta de Catalunya, que és on ens trobem avui. Ens ha semblat interessant fer l'entrevista d'avui a la UOC, que és un centre de coneixement que està al barri del Poblenou. El barri del Poblenou segurament sigui un dels barris de Barcelona que més transformació a nivell urbanístic ha tingut. Ha passat d'un teixit industrial a ser desmantellat i crear-se un seguit d'oficines que allotgen a moltes empreses del sector serveis. Un dels estudis que ha fet l'Observatori dels Barris del Poblenou ens diu que el 42% d'aquestes oficines encara està buit. I tot això volen continuar fent més oficines. I ens semblava bastant interessant aquesta analogia amb el que seria el model educatiu actual. Molta façana, molta innovació, tot molt maco, però que al final el contingut, el que hi ha dintre, no està buit. I sembla que aquí no hi ha ningú que posi fre a aquesta deriva. De fet, l'últim informe PISA ens mostra els pitjors resultats a nivell de lectura, d'escriptura, de matemàtiques a Catalunya des que es fa aquest informe. I per això us volíem preguntar, creieu que l'educació pública està actualment en un moment crític? Bueno, es una pregunta de un alcance sustancial, da para varios abordajes. Si el sistema educativo actual está en crisis, bueno, yo creo que lo primero que cabe señalar, me parece en ese sentido, es cómo acontecemos ahora un nuevo orden educativo, auspiciado por ciertas políticas que han tirado línea pedagógica desde el Banco Mundial, desde la OCDE, la UNESCO, la Unión Europea, y cómo eso está, digamos, reconfigurando, está, si me permitís, socavando el sentido de lo educativo. Socavando el sentido de lo educativo y además reconfigurando de una forma, yo diría, radical el propio concepto y los fines y los métodos de la escuela. Lo que vemos en las últimas décadas es no únicamente un proyecto de privatización de la enseñanza, la pública, es decir, un traspaso de fondos públicos a empresas privadas, sino estamos viendo también y principalmente, y yo diría que esta es la cuestión, a mi juicio, más inquietante, un proyecto de desmovilización intelectual. Me parece que hoy cabe recordar de nuevo que la escuela es una de las grandes conquistas de la clase obrera, o sea, el acceso y la democratización al conocimiento, y que en ese sentido el colaboracionismo táctico y tácito que encontramos hoy entre los nuevos proyectos pedagógicos y el neoliberalismo tiene como última instancia, y voy a tomar un libro de Luque y Carrera titulado Nos quieren más tontos, a propósito de cómo se está transformando la escuela por las políticas neoliberales. En última instancia, vuelvo a subrayar, creo que lo inquietante es ver cómo ese colaboracionismo entre los proyectos pedagógicos contemporáneos y el proyecto neoliberal lo que hace es construir dispositivos de atontamiento, si me permitís. Es decir, un proyecto, insisto, de desmovilizació intel·lectual. Sí, jo aquí també afegiria que, sense negar els problemes, també hi ha una voluntat expressa
de presentar una imatge caòtica de l'educació pública. I això ho explicava molt bé la Concha Fernández Martorell en un llibre de principis dels 2000 titulat El aula desierta, i clar, ella venia a dir que descreditar l'escola, no? Desprestigiar-la dels seus elements més bàsics en nom d'aquesta crisi, no feia més que desviar l'elecció escolar dels centres públics cap a la concertada i la privada. No? I l'altra qüestió és que l'educació no deixa de reflectir la pròpia crisi social. És a dir, no és que parlem de crisi de l'educació, és que estem enmig d'una crisi social. No? I aquesta és la pregunta que no ens fem en termes pedagògics quan s'apunta aquesta qüestió de la crisi de l'educació. Hi ha una part de la comunitat educativa que està rebutjant aquestes noves propostes pedagògiques que venen del departament. De fet, si no me'n recordo malament, fa un mes o així, a una escola a Sabadell, l'AFA i part dels professors van queixar-se de que el nivell educatiu de l'escola era molt baix. I això va arribar a fer que l'equip directiu plegués en massa, vam agafar la baixa voluntària i ha hagut d'estar gestionat pel departament. Què penseu de l'educació? Hem de tornar al model clàssic memorístic? De la innovació, suposo, no?, que et refereixes. Jo primer crec que hauríem de preguntar-nos què significa democratitzar l'educació obligatòria fins als 16 anys. Què ha implicat això? Ha implicat que de sobte es descobreixi que l'escola acull una gran diversitat d'alumnat on també hi apareix una gran desigualtat social d'aquest alumnat. És clar, parlar en termes d'anivellament es pressuposa que s'acaba anivellant a la baixa, però com ho fas per acollir tota aquesta diversitat i aquesta desigualtat social que conflueix a l'escola? Aquesta és una de les preguntes que ens hauríem de fer. Perquè, esclar, la cultura escolar en realitat acaba afavorint aquell alumnat procedent d'unes famílies on el capital social i cultural està en sintonia amb la cultura escolar. Tots aquells que provenen d'una altra mena de tradicions probablement no veuran reforçat aquest capital cultural en l'escola. Això ho va estudiar molt bé la sociologia de l'educació, Bourdieu, Passerelle, no?, en relació als hereus. No? I l'altra qüestió és que la innovació s'ha presentat aquí com un espectacle. I em sembla que no ens hem interrogat prou sobre els efectes que, per exemple, va tenir aquest projecte d'Escola Nova 21 aquí a Catalunya especialment. Per què? Perquè de sobte vam veure com moltes direccions dels centres educatius no volien quedar-se al marge de tot aquest procés de transformació que s'engegava mitjançant aquest programa i, per tant, va entrar una mena d'ansietat col·lectiva per poder-ne formar part. En segon lloc, perquè també en el cas de les famílies, i especialment les classes mitjana aspiracional, som molt conscients del que significa invertir en educació per garantir la reproducció social de classe. A més, també veiem entre el que podríem anomenar la classe mitjana progressista una disponibilitat naïf, absolutament naïf, a l'hora d'acceptar aquestes propostes pedagògiques New Age. Una sèrie com Això no és Suècia t'ho mostra molt bé. I després sí que apuntaria que probablement hi ha una falsa dicotomia entre oposar l'escola innovadora respecte a un model clàssic tradicional que em sembla que s'ha caricaturitzat molt, no? Sovint aquells que critiquen l'escola tradicional et descriuen una escola que jo no sé veure, et descriuen una escola ben bé d'un model franquista que no és l'actual, ¿no? O sea, quien ha querido, digamos, en la línea de lo que apunta Jordi, es una dicotomía escuela viejuna versus escuela innovadora, es un debate, creemos, falso y reduccionista. Si hay alguien que haya estado particularmente interesado en ridiculizar y menospreciar esa escuela de hace décadas, ha sido la propuesta
innovadora, que necesitaba construir un espantapájaros para erigirse en efecto como la gran apuesta educativa. Hay una frase, no sé si voy a poder reproducirla exactamente en la literalidad, de un filósofo argentino, que dice que la innovación capitalista no trae nada nuevo, sino solo la reproducción de sí. A mí me parece que la frase condensaría precisamente esta cuestión que trae todas las políticas educativas innovadoras, que no dejan de ser una instauración de ese orden, de ese nuevo orden educativo al servicio del atontamiento y de la desposesión cultural, política, simbólica, de grandes franjas, de franjas cada vez más amplias de la población. Ferrer i Guàrdia i l'Escola Moderna són un referent de pedagogia llibertària i sembla que moltes de les coses que es treballen en aquest model racionalista són avui dia a l'educació pública. Però jo us volia preguntar, creieu que el model actual ha assimilat totalment els seus preceptes o només ha agafat el que li ha interessat? Doncs bona part. És a dir, tu llegeixes la normativa, els currículums i sobre el paper es recullen tots aquests principis. Ara bé, diríem que han estat cooptats des d'una perspectiva liberal i neoliberal i obviant com l'origen d'aquests principis que acabes de descriure, no? L'origen, darrere d'aquests principis hi ha una crítica a l'economia política de l'època, una crítica social de transformació, una crítica per acabar amb l'obscurantisme que suposava en aquell temps la religió, en tant que era qui es feia càrrec de l'educació, una crítica al que suposava de disciplinament de la futura classe treballadora que s'incorporaria en massa a les fàbriques, etc. Ara, aquests principis han estat adoptats sense fer una crítica de l'economia política actual i li han sabut donar la volta amb aquesta activitat, amb aquesta habilitat que té el discurs liberal i neoliberal per transformar-lo en, com us diria, en reforçar la individualització, una transformació de la personalitat, del subjectiva, favorable cap a allò que espera el neoliberalisme de cadascú de nosaltres. I aquest discurs progressista li ha donat el contingut i la justificació pedagògica necessària. Por subrayar una qüestió que me sembla molt interessant, sobretot des de l'esquerra. És precisament perquè el neoliberalisme ha estat molt hàbil en agafar aquest, com plantejava el Jordi, aquesta crítica del 60 i del 70 que fa l'esquerra a una escola vertical, jeràrquica, autoritària. És precisament perquè ha pogut agafar aquest discurs i traer-lo hacia sí, educació no directiva, libre circulación, el niño en el centro. Esta retórica pedagógica ha calado tanto en la izquierda precisamente porque, digamos, reverbera esa crítica que la izquierda ha hecho, digamos, de forma histórica sin pararse a pensar, digamos, que detrás de ese tipo de posiciones lo que está es el desguace, el devastamiento de la escuela. Seguimos pensando que las criaturas lo que necesitan son maestros, maestras que estén, digamos, ayudándoles a regularse en la escuela, en los espacios, en los tiempos, y que desde ese lugar creo al menos que la izquierda ha subestimado esta nueva línea pedagógica. No solamente la ha subestimado, sino que la ha abrazado de forma, diria, y lo digo con dolor, de forma completamente acrítica. Clar, perquè en els anys 60 i 70 això contribuïa a l'alliberament respecte a les múltiples formes de dominació i alienació, i ara és en nom d'aquest alliberament com se'ns subjecta. És a dir, com es crea una nova disponibilitat a l'obediència, a l'adaptació dels temps que corren.
I això l'esquerra no ho està pensant suficientment. ¿Cómo es posible que, ¿no? O sea, cómo es posible, antes citabas PISA, que nos puede, bueno, sí, con todas las críticas que podemos hacerle, digamos, a este dispositivo de evaluación, pero pensemos también, ilustra cosas, sin duda, ilustra la debacle, yo diría, pero el año pasado tuvimos otro informe también demoledor para Cataluña, en el que la capacidad lectoescritora de las infancias catalanas están solo por debajo de Ceuta y Melilla. O sea, ha habido una caída en picado de esa capacidad, de esa disposición a leer y a escribir. A leer y a escribir en el sentido, digamos, estricto del término y en el sentido simbólico. O sea, si una no sabe leer y escribir, no va a poder leer y escribir el mundo. Digamos, ¿cómo es posible? ¿No? ¿Cómo es posible que en la universidad, por ejemplo, encontremos estudiantes que llegan en el primer año de carrera desposeídos no solamente de referencias históricas, políticas, sino con una incapacidad importante para poder analizar un texto filosófico, sociológico, pedagógico? Bueno, yo creo que estamos obligadas a hacernos estas preguntas. ¿Qué está pasando con la educación para que, digamos, cada vez nuestras capacidades intelectuales estén mermadas en nombre de el protagonismo de la criatura, su dimensión emocional, el discurso, por supuesto, competencial, que espero que luego podamos abordar? Bueno, yo creo que son preguntas que estamos obligados a realizar. Una de les coses que es parla molt quan es parla d'educació és com aquesta dinàmica que tenen els governs quan canvia un govern per un altre, que tomben la llei educativa anterior. I molta gent, no, a peu de carrer, demana com que hi hagi un pacte d'estat on hi hagi una llei educativa que tingui una durabilitat en el temps perquè es puguin veure uns resultats, no? Perquè si es va canviant cada 5, 7, 8 anys la llei, doncs que sembla que no funciona, no? Ens podríeu fer una retrospectiva del que són les lleis educatives en democràcia? L'OCSE, l'OE, todas las... Claro, si una mira retrospectivamente las leyes, lo que hay es una continuidad clara, independientemente de quien haya estado en el gobierno. Vuelvo a apuntar esta línea pedagógica que tiran los organismos internacionales, o sea, la línea pedagógica que, digamos, implementa el gobierno de turno español, tiene que ver con directrices que salen del Banco Mundial, de la OCDE y de la UNESCO, que se trasladan a la Unión Europea y que la Unión Europea, digamos, o que los gobiernos dentro de la Unión Europea están obligados a reproducir, y hay una continuidad, y la continuidad, al menos desde la LOCSE hasta ahora, que encontramos lo que se reproduce ad eternum es el menosprecio al conocimiento. Es muy interesante ver cómo los últimos ministros, en materia en educación han criticado y cuestionado o legitimado las reformas de las últimas leyes educativas en nombre de digamos, esponjar un poco lo enciclopédico. Este era el adjetivo que utilizaban para menospreciar esas leyes. Son leyes muy enciclopédicas, o sea, perdona, propuestas educativas enciclopédicas, y lo que hay que hacer es educar a las nuevas generaciones, no tanto en el saber, sino en el saber hacer, que es toda la papilla pedagógica de las sacrosantas competencias, la pedagogía competencial. O sea, lo que hay que saber no son, digamos, no es Platón o los misterios del álgebra o de la geografía. Lo que hay que hacer es hacer sujetos, capital humano, en función de los requerimientos del mercado laboral. Esta es la propuesta utilitaria de las últimas reformas educativas. Se vacían de conocimiento, se vacían de saber, se menosprecia ese saber en nombre del utilitarismo, de la que la escuela está para, digamos, proveer al mercado de futuros trabajadores, y diría, las nuevas infancias y las nuevas adolescencias se quedan a la intemperie. O sigui, considereu que en realitat no és una problemàtica el canvi de llei, sinó que hi ha una continuïtat... Hay una continuidad clara. Hi ha un pacte d'estat en favor d'aquesta política, diguéssim, de com adaptes a les noves generacions a les exigències del mercat de treball.
Per això el discurs competencial està present en les darreres lleis. Només cal llegir seguit el prefaci de cadascuna d'aquestes lleis per adonar-se d'aquesta línia de continuïtat. Després hi pot haver-hi complicacions més de tall procedimental, burocràtic i entreteniments entorn a la qüestió metodològica, com una forma d'intentar sacsejar la didàctica de les diferents matèries, no? I posant el focus en aquesta qüestió per no haver-se d'interrogar sobre la finalitat de l'educació. Per tant, línea de continuidad clara. A mí me parece muy inquietante pensar que el discurso competencial, que es el discurso que está devastando el campo pedagógico, el campo educativo, y no solamente en la infancia y la adolescencia, no solo en la escuela y en el instituto, también en la universidad, ese discurso competencial tiene que ver con un campo semántico vinculado a la competencia. Las competencias básicas es un discurso que viene extrapolado del mercado laboral. ¿Qué hace en la escuela? De la misma manera que hace en la universidad los créditos, porque una unidad formativa en una asignatura tiene el nombre de crédito. Me parece que poder interrogarnos a propósito de eso que aparece como el orden natural de las cosas, que de natural no tiene nada, es lo que nos puede permitir problematizar y abrir otros espacios para entender qué está pasando hoy. Y vuelvo al inicio de la entrevista. ¿Qué está pasando con eso que llamamos crisis de la educación? Hay un texto muy querido por Jordi y por mí, que es La crisis de la educación, un texto escrito por Hannah Arendt, ya en los años 50, donde, digamos, de una actualidad vigente, ¿no? Como, digamos, ya en los años 50, ella, una pensadora lúcida, veía lo que está pasando actualmente en el campo educativo, pérdida de autoridad de los maestros, vaciamiento de los currículums en favor del aprendra. No hay sintagma más obtuso, ¿no? Si alguien lo entiende, aprender a aprender. ¿Qué quiere decir eso? Porque esto está formando parte del nuevo sentido común, en términos gramscianos, educativos. Yo creo que hay que abrir preguntas y que solo abriendo preguntas vamos a poder, digamos, habitar otros espacios y resistir a la barbarie. Sí, el qüestionament de les matèries i les disciplines a l'escola, i això sobretot prové del discurs progressista. Penses, però realment no té sentit l'organització del material escolar des de les disciplines? No hi ha preguntes que puguem recuperar justament de les disciplines, allò que els hi van donar origen? Aquestes preguntes no les podem traslladar a l'alumnat, no? Es diu que els aprenentatges han de ser significatius d'acord a les experiències de vida de l'alumnat. Potser hem d'adaptar a l'alumnat, és a dir, contextualitzar-lo respecte a les preguntes que es fan des de les disciplines acadèmiques. És la forma d'introduir-los al món. No adaptar les matèries a l'alumnat, sinó a la inversa. Així descentrem que l'alumne hagi de ser el centre de l'educació. Aquí l'interessant és obrir el món als alumnes y no al revés. Nosotros creemos que el centro de la educación no es el estudiante, no es el alumno, es el mundo. És el món. Es el mundo en su más variopinta y diversa dimensión, amplitud. Ara m'agradaria parlar una mica sobre el tema de la privatització de l'educació. Fa uns anys es va dotar d'un concert econòmic a diferents escoles privades per tal que poguessin absorbir la matrícula que no podia entrar en les escoles públiques. En principi això era com un plantejament que es feia que tindria una caducitat, no? A mesura que s'anaven construint més escoles públiques, això s'hauria d'anar retirant, perquè al final són fons públics que van a escoles privades que tenen el seu propi model educatiu. Actualment, a Catalunya, ens trobem que el 51% de l'educació està en mans d'escoles concertades. O sigui, no és una qüestió baladí, no és algo
que sigui un 10, un 20, un 30%, és més de la meitat. Què penseu, quins perills creieu que té aquesta doble xarxa? Sí, és estructural. Resumint, reforça les lògiques segregatives per raons econòmiques, per raons socials, reforça les lògiques segregatives a nivell urbà, no? de guetització, etc. Però és que la doble xarxa també és present en l'escola pública, no? Quan s'erigeixen les marques en funció, les marques escolars en funció dels projectes educatius. Això es veu sobretot en les jornades de portes obertes, com cada escola fa màrqueting del seu projecte educatiu per captar els alumnes procedents de les millors famílies, no? I adjectiva com vulguis que representa ser la millor família, no? És a dir, que trobem també una doble xarxa per culpa de tot aquest discurs entorn de la innovació pedagògica, que fa entrar una mena d'ansietat col·lectiva, el que dèiem al principi, no? Per poder donar als nostres fills la millor educació, per tant, inverteix en educació, perquè això és el que el situarà de la millor manera en un mercat competitiu futur, en el món laboral. Yo cuando pienso en esta tensión entre escuela pública y escuela privada, yo creo que hay un elemento de interpelación que no podemos olvidar, y es que la élite se sigue educando en escuelas donde no hay ni innovación pedagógica, ni pantallas, ni gestión emocional, ni discurso competencial. La élite sigue hoy educándose en eso tan denostado como escuela tradicional, es decir, en espacios incluso arquitectónicos donde encontramos que la biblioteca tiene un espacio central y que la vida académica transcurre en relación a eso, a libros de texto, a trabajo memorístico, a trabajo de lectura, de escritura, de estudio, de repetición, o sea, todo ese dispositivo tecnológico que la escuela ha cultivado desde que la escuela es escuela. La escuela se la inventaron los griegos, y es lo que históricamente ha permitido a los sujetos aprender, a los estudiantes aprender y a los maestros enseñar. Me parece que esto abre también otras preguntas que deberíamos plantear. Fa un moment comentaves el tema de l'autoritat del professor, no? És una que es parla molt, no? Que si hi ha agressions al professorat, que si no... Bueno, de fet, hi ha parts de la societat que demanen com que el professorat sigui una figura d'autoritat. També tenim la imatge aquesta del professor sever, no? Que és com molt autoritari, que no escolta l'alumne, que el ridiculitza. Però bueno, jo crec que a dia d'avui el professor o la professora ha d'escoltar, ha d'atendre l'alumnat, però jo tinc com un dubte de quin creieu que és el paper que té la societat entorn a això, o sigui, les famílies o el que es parla als mitjans, perquè aquesta figura del professorat sigui com, bueno, reconeguda, no? No sé què en penseu d'això. Jo crec que és una pregunta que està oberta des de fa dècades. Tot el cinema nord-americà dels anys 50, de Hollywood, presentava el conflicte en les aules, la violència, la desautorització del professorat, els problemes de disciplina. Una de les grans pel·lícules de l'època, Sevilla de Maldat, retrata situacions que podem veure perfectament reflectides en les aules d'avui en dia. Estem parlant dels anys 50. Els anys 50, que és quan Hannah Arendt, en aquest text que ha citat la Marta abans, La crisi de l'educació, ja apuntava quines eren aquestes causes entorn a la pèrdua d'autoritat del professorat. Una d'elles, que s'ha erigit un món infantil al marge del món adult, no? En plena autonomia. I totes aquestes apostes pedagògiques per l'educació no directiva, per respectar els interessos, les necessitats, els desitjos primaris
i per tant desregulats i tremendament pulsionals de la infància, sense que hi hagi un adult disposat a exercir la seva funció educativa i per tant disposat a exercir l'autoritat en relació a posar un mínim de límits per ajudar els nens a regular-se, perquè si no acaben sent esclaus de lo pulsional. L'altra qüestió, que també l'ha apuntat abans la Marta, que té a veure en com s'ha buidat o no es permet que els mestres, en definitiva, ensenyin, és a dir, que en definitiva transmetrin el seu saber per despertar el desig de saber i d'aprendre dels nens, en nom de la didàctica, d'una didàctica allunyada de la matèria que cal ensenyar. I en tercer lloc, una mala concepció del que significa el learning by doing de John Dewey. Aquí potser jo qüestionaria una mica la posició de la Hannah Arendt, perquè no sé si va llegir del tot el principi pedagògic que hi ha al darrere del learning by doing de Dewey, però sí que podem veure que no s'aprèn només fent, m'entens? Perquè llavors canviem, diguéssim, com pensem l'educació en termes de no tant allò que s'ha de transmetre, la matèria i com s'ha de transmetre, sinó en termes d'aprenentatge. És a dir, que el discurs de l'aprenentatge substitueix el discurs de l'educació. Hi ha un filòsof, en Gerbiesta, un filòsof de l'educació, que ha inventat un neologisme, el de l'aprendificació, no? Que ve a assenyalar aquesta qüestió. És a dir, llavors diposites la responsabilitat d'aprendre en el nen i la nena. I llavors no es qüestiona l'escola res respecte a com està transmetent les matèries. D'aquí a que et trobis avui en dia a les aules més del 50% de l'alumnat diagnosticat amb trastorns de l'aprenentatge diversos. I això va més. Hi ha una sobrediagnosticació i en lloc de llegir-lo com un símptoma d'allò que potser no funciona a l'aula i a l'escola, ho llegim com un problema que tenen aquests nens i nenes a l'hora d'aprendre. Llavors et desresponsabilitzes i poses especialistes o medicalitzes aquests problemes que tenen infants, adolescents, etc. En fi, yo creo que valdría la pena interrogarse sobre eso. La escuela no es un dispositivo alejado, digamos, o estratosférico, forma part d'una societat que cada cop exigeix més a l'educació, ¿no? Digamos, y entonces encontramos este juego pendular entre que las familias le piden a la escuela que eduque, pero la escuela le pide a las familias que, digamos, la crisis de la autoridad, que es uno de los temas que Hannah Arendt apunta en este texto, tiene que ver no solamente con la caída de la figura del maestro, sino tiene que ver con la caída de toda figura de autoridad, ¿no? En relación a la modernidad, las figuras de autoridad en la modernidad eran el cura, el médico y el maestro, y lo digo en masculino. Ahora estas figuras han caído y no se trata de, como digamos, a lo Manrique, pensar que todo tiempo pretérito fue mejor. No, me parece que esto tampoco nos lleva a análisis, digamos, rigurosos, pero hay que poder pensar por qué los maestros y las maestras hoy están desautorizados. Y si volvemos a ese texto clásico de Hannah Arendt, bueno, de Hannah Arendt y de María Zambrano y de otros tantos pensadores de la educación, el maestro se autoriza porque tiene un saber que hay que poner sobre la mesa, hay que abrirlo, hay que abrir el mundo en sus dimensiones culturales y hacerlo hablar, hacerlo interesante. Si en lugar de eso estás haciendo, pues no sé, educación por la participación, sin hacer participación, por supuesto, sin que participáis, o educación emocional, o aprendra nada, pues claro que es normal que no haya un interés de los estudiantes y que sea más, digamos, estimulante morderle la oreja al de al lado que no atender a un PowerPoint karaoke que no me interesa absolutamente nada y que no está despertando ni movilizando mi deseo de aprender. Bueno, me parece que hay que poder también pensar en este tipo de consideraciones sin dejar de lado cómo la mercantilización de la educación, y el caso universitario sería uno paradigmático, de cómo los estudiantes ya no son convocados como estudiantes, sino como clientes. Entonces, ¿qué autoridad tienes tú para habitar un aula
y para compartir con los estudiantes una parcela de conocimiento, de saber que has ido cultivando después de décadas y de horas de estudio. Bueno, me parece que hay que abrir preguntes en ese sentido. Clar, perquè no cal esperar que l'autoritat te l'atorgui la societat. La qüestió és preguntar-te tu mateix, no? Com a professor o professora, com t'autoritzes per exercir la teva funció educativa? Estàs atrevessat per allò que ensenyes? Perquè és l'única manera de transmetre el desig d'aprendre i de saber en l'altre. Si tu no estàs atrevessat per allò que ensenyes, és molt difícil que toquis a l'altre en allò que estás enseñando. María Zambrano tiene una manera muy bonita de decir esto que plantea Jordi. Ella decía, lo que causa el deseo de aprender es siempre el deseo de enseñar. Aquí la pregunta, a propósito de la cuestión que tú planteabas, Edu, tiene que ver con, me parece, dentro del cuadro, para completar una parte de ese cuadro de análisis, ¿qué pasa en secundaria, donde una buena parte del profesorado accede a puestos de profesor sin vocación pedagógica, sin deseo de enseñar? En efecto, las condiciones de la educación pública son unas buenas condiciones de trabajo y es legítimo querer esas buenas condiciones de trabajo. Pero me parece que la responsabilidad que tenemos como aquellos que, de nuevo Hannah Arendt, esa deuda de vida que tenemos las generaciones adultas con las que vienen, de ofrecerles un lugar en el mundo y ese utillaje para ocuparlo, tiene que ver con una posición que esté abierta al deseo de enseñar y tomar esa responsabilidad a cargo, que no es cualquier responsabilidad. Sin eso, sin vocación pedagógica y además sin formación, porque lo que tenemos con el antiguo CAPO, ahora con este horror pedagógico que se llama máster de secundaria, bueno, ¿eso capacita a los profesores para enseñar? Bueno, habría que preguntarse eso. Entonces, bueno, violencia en las aulas, jóvenes desinteresados, caos, como planteaba antes Jordi, bueno, de nuevo esa dialéctica entre jóvenes violentos y jóvenes violentados, me parece que puede ser interesante. O sea, un joven violentado es aquel al cual se le está negando su derecho a educarse, su derecho a acceder al patrimonio cultural de conocimientos y de saberes que la humanidad ha ido amasando desde que está en el mundo y que es suyo. O sea, la poesía del siglo de oro es suya también, el álgebra es suyo, la capacidad, Dostoyevsky, la capacidad de pensar, la cultura popular, el deporte, és suyo. I no deixar-se colonitzar per aquests nous rols que s'assigna al professorat, d'animador o animadora, d'acompanyant, de coach, no? Fixeu-vos com se li han anat posant adjectius diversos a la seva funció educativa. No? Pregunta't quina és la teva funció educativa. Sánchez Ferlosio, ya con la LOCSE, estamos hablando de finales de los 80, principios de los 90, ya con la LOCSE él decía que el papel que se le asignaba al profesor era de guía espiritual, no de profesor. Y bueno, me parece que hay que poder señalar y pensar qué trae la educación emocional y el imperio de lo emocional hoy en la escuela. És bastant significatiu això, sí. Bueno, també volia parlar d'una altra cosa que està en boca de tothom, que és el tema de les noves tecnologies, les pantalles. Quin paper creieu que ha de jugar tot això a l'educació? Bueno, esto ha sido objeto de controversia, incluso entre nosotros mismos. Formamos parte ahora precisamente de una investigación que toma como objeto de estudio toda la educación digital y está siendo fuente de dudas, de preguntas. Yo no tengo una respuesta conclusiva, o sí la tengo, pero es muy políticamente incorrecta. Bueno, pero en todo caso, yo subrayaría, y trataré de ser concisa, un par de consideraciones. La primera, tenemos evidencia científica de sobra, desde el campo pedagógico, psicológico, neurocientífico, que señala que las pantallas y todo el utillaje, digamos, digital, tecnológico en ese sentido, es un disruptor de los procesos de aprendizaje. O sea, si hay algo que parasite la capacidad de atención de las infancias y de las adolescencias, es la pantalla. Esto por una parte. Y, nota a pie de página, Simone Weil,
la filósofa del siglo pasado, la filósofa francesa, señalaba, me parece una definición muy bonita de la escuela, que la escuela es un dispositivo para cultivar la atención, es la función principal de la escuela, crear sujetos atentos, atentos al mundo, y deseantes, deseosos de aprender y de seguir explorando esos misterios del mundo. Entonces, por una parte, tendríamos todo ese volumen de diferentes investigaciones que sin ambajes señalan que es un dispositivo que interrumpe o que dificulta esos procesos de aprendizaje, y en segundo lugar señalaría cómo la colonización digital del campo educativo desplaza esos utillajes que señalaba antes, que históricamente han permitido a los profesores enseñar y a las criaturas aprender. La caligrafía fina, la repetición, la memoria. ¿No? ¿Para qué vas a aprenderte las tablas de multiplicar si está en un golpe de clic en Internet? El saber ya no está en los libros. La desaparición del libro de texto, esto me parece realmente inquietante, ¿no? Y además con modelos y con direcciones pedagógicas que se jactan de que aquí somos muy progres y no utilizamos libros de texto. Un libro de texto, por mucha crítica que le podamos hacer al libro de texto, con sus sesgos ideológicos, con digamos, la dimensión empresarial que tienen las grandes editoriales, con todas las críticas que le podamos hacer, un libro de texto permite a las infancias y a las adolescencias tener materias de estudio ordenadas, jerarquizadas, con cierta secuencia, en un momento en el que necesitan construir sus anaqueles cognitivos de forma estructurada. La desaparición del libro de texto deja a las infancias y a las adolescencias sin la posibilidad de organizar los anaqueles cognitivos que luego les van a permitir llegar a la universidad y entender un texto filosófico, sociológico, de cualquier índole. Este es, digamos, para mí el punto más inquietante, además de redundar en esto que planteaba Jordi, citando a Biesta, ¿no? La aprendificación. Los dispositivos digitales desplazan también o redundan en esta lógica donde la criatura tiene que aprender por sí sola. Ya está el dispositivo digital que te va, ¿no? Autoaprendizaje, autoevaluación. Estamos dejando a las infancias y a las adolescencias solas. Sí, substituint, no, el mestre per bots, per programes i aplicacions, softwares, que com que se'ns presenten en una pantalla tenen aquest efecte hipnòtic i espectacular, però que difícilment superen la famosa fitxa de Skinner de l'aprenentatge conductual, no hi ha massa més enllà. Reforços, etc., a través dels bots, però molt dirigit a l'adquisició d'unes capacitats que et permetran insertar-te en el món del treball. A mi em sembla que fins ara tots els softwares educatius tenen algunes avantatges, però presenten moltes limitacions. Ara, sí que és cert que hem de fer algun tipus de treball a l'escola en relació a l'alfabetització digital crítica, per interrogar-nos què ens fan fer avui les pantalles, i anomeno pantalles a les empreses que hi ha al darrere d'aquestes pantalles i que ens fan fer coses i que han canviat la nostra forma de vida, de treballar, de donar sentit a les coses que fem, de relacionar-nos, i això ha de poder estar present a l'escola des d'una mirada crítica, requereix d'una nova alfabetització. I aquí no estem encara preparats. El professorat, sens dubte, que utilitza les pantalles a vegades com un suport tecnològic, no? Una pissarra o un vídeo de YouTube que et permet explicar no sé què. Hi pot haver-hi un cert ús didàctic, però l'altre també és entregar el software de torn el que et pertocaria a tu ensenyar. Penso en l'Inno Amat, no sé si ha fet grans aportacions per aprendre les matemàtiques respecte a com s'han ensenyat tota la vida. Claro, lo que sí sabemos es que el proceso de esfuerzo cognitivo que realiza una niña, un niño, cuando escribe con caligrafía, ¿no?, digamos, ligada, no tiene absolutamente nada que ver a si ese mismo proceso lo hace en un teclado. No tiene nada, absolutamente nada que ver. No estamos, ni demonizamos las pantallas, no se trata de eso, pero tampoco las abrazamos. En todo caso, en su justa medida. Bueno, en su justa medida o en la parte final de la enseñanza.
¿no? En la recta final, en el bachillerato, no sé, bueno, no sé, digamos, yo tengo muchas dudas. Sí, i no és deixar-se fascinar de forma crítica i innocent. És a dir, però clar, com que té aquest efecte hipnòtic de la pantalla, de la llumeta, ens pensem que allò produirà en nosaltres uns efectes superiors que utilitzar, com deia ella, utensilis prehistòrics, no? El llapis per escriure. Clar, com pots competir, no?, davant d'un iPad d'última generació. Claro que el teclado va mucho más rápido, puedes escribir muchísimo más rápido, pero el esfuerzo de síntesis, de esquematización que tu cerebro, que tu cabeza tiene que hacer cuando estás tomando apuntes a mano, es infinitamente más rico, más estimulante en términos intelectuales que hacerlo en un teclado. Además de que, insisto, las pantallas, y hay también múltiples estudios que lo señalan, son dispositivos de desatención. I la pregunta és sobre, perdona, que acabes cedint a la màquina per no aprendre-ho tu. I ara, amb la irrupció de la intel·ligència artificial generativa, això, posar-te aquesta pregunta, diguéssim, sobre la taula i ens l'hem de fer i mirar de trobar respostes entre tots. Tot el que cedim nosaltres, dels aprenentatges que hem de fer nosaltres, a màquines que acaben sabent, esclar, més que nosaltres, però nosaltres per comoditat, per covardia, per mandra, deixem de fer-ho i d'aprendre-ho. Bueno, sí, simplement volia dir que de fet ja ens passa a nosaltres com a societat, com a adults, no? Que estem ja absorbits pel tema de les pantalles, que això és un altre tema. Imagina't quan són criatures que s'estan construint, estan construint les seves estructures cognoscitives. Quines són les conseqüències per a nens i nenes que s'estan formant en aquest sentit? Sí, vull dir que nosaltres ho hem après a fer d'una altra manera, passa que aquesta desatenció que dius jo crec que hi ha una qüestió més a nivell social que a veure com ho abordem, però això és un altre tema. Vull dir, no sé. Un altre tema que es parla molt als claustres és el tema de l'educació emocional. Quina opinió teniu respecte a això? Bueno, yo creo que la educación emocional hace serie en este, digamos, escenario de cierto desmantelamiento de los dispositivos pedagógicos que nos han permitido históricamente enseñar y aprender. Yo creo que lo primero que cabe subrayar es que, digamos, en ningún caso negamos situamos en un posicionamiento crítico a la hora de abordar y tomar la dimensión emocional de las infancias y de las adolescencias. Faltaría más. De hecho, diría que los buenos maestros, las buenas maestras, son aquellas que, digamos, tienen en cuenta esta dimensión de las criaturas con las que trabajan, pero no para encerrarlas en ellas, sino para abrir. Me parece que, al menos es algo que, por ejemplo, he visto con mis dos hijas que han aprendido a leer en los últimos años, donde sus maestras, por cierto de la vieja escuela, lo que subrayaban era que la escuela era un espacio seguro también para equivocarse y que sin esa seguridad es difícil que una niña o un niño aprenda a leer y a escribir. La escuela es un lugar también para esos, digamos, para esos errores. Es verdad que una maestra o un maestro tiene que poder considerar también si esa criatura ha tenido una pérdida reciente o está en una, no sé, o lo van a desahuciar la semana que viene. Claro que hay que tomar esa consideración. No, en ningún caso lo negamos. Lo que sí nos parece que hay que cuestionar es el modelo contemporáneo, la propuesta contemporánea de la educación emocional, que vemos cómo cobra cada vez más relevancia y que es una propuesta que viene de la psicología positiva, donde el punto de partida es no existen problemas, digamos, estructurales, lo que hay son problemas individuales. Es decir, que el problema no es que, el problema no es que, no sé, estés triste porque, digamos, no ves a tu madre porque está en una jornada sobreexplotada y no la ves en todo el día y te tienes que ir solo a casa y pasar toda la tarde solo en casa. El problema es que tú, delante de esa situación, no te gestionas bien las emociones, ¿no? No eres proactivo, no, cuando sientes enfado no utilizas bien eso de apaga tu volcán y toda esta papilla emocional que está cobrando, vemos, cada vez más espacio, digamos, en las escuelas,
que creemos, y esto ha habido otros autores que lo han trabajado, Edgar Cabanas y Eva Youz en Japicracia, por ejemplo, hacen una crítica muy exhaustiva de este tipo de posicionamientos, señalando que la educación emocional o la propuesta contemporánea, la propuesta hegemónica, tiene que ver con un dispositivo de sometimiento y de disciplinamiento social. O sea, lo que hay que cambiar no son tus condiciones materiales, sino la percepción que tú tienes sobre ellas. Además, en una propuesta muy reduccionista, ¿no? El monstruo de colores me parece el caso paradigmático. O sea, solo hay 4 emociones y además solo son rojas si es enfado, verdes si es alegría, ¿no? Las emociones, el mundo emocional de los seres humanos es infinitamente más complejo, más inasible, de hecho es eso, es inasible, es inevaluable, no se puede, como dice hoy el discurso del amo, gestionar. Las emociones no se pueden gestionar, se gestionan las empresas, pero no las emociones. Entonces, digamos, ¿qué hay detrás de ese tipo, digamos, de posiciones y cómo, y con esto termino, qué nos permite pensar que hoy la dimensión emocional esté cobrando cada vez más espacio en detrimento de horas de filosofía? Voy a ilustrar, y con esto termino, con un ejemplo de un programa de educación emocional de un barrio en Barcelona, un barrio, por supuesto, depauperado, para más INRI, donde han sustraído horas de filosofía, horas de latín, 4 a la semana, no son pocas, 4 horas lectivas, para, en lugar de hacer filosofía o latín, sentar a chavales de 16 años, hacer un programa de educación emocional donde tienen que dedicarse durante 4 horas a la semana a pintar una silla y terminar diciendo, después de la sesión, de qué color se sienten ese día. Bueno, me parece que es un ejemplo muy ilustrativo de qué tipo de propuesta de gestión emocional está entrando en el campo educativo y de a qué lugar convoca eso a los profesores. Como decíamos antes, en palabras de Ferlosio, guías espirituales, coach, terapeutas o otros, digamos, significantes que borran la funció del maestro. Com colonitza això l'escola, introduint el llenguatge terapèutic i, per tant, com el fa servir cadascú per explicar-se a si mateix. Ja no et saps explicar d'altra manera que no passi pel llenguatge de les emocions. Per això avui també es parla tant de salut mental, que ha esdevingut un nou significant amo en el camp de l'educació i de la societat en general. Per això implica una individualització dels problemes socials. I a més, que sigui el poder qui es preocupi per la teua salut mental no deixa de ser bastant sospitós si alhora veiem que és capaç, el mal que és capaç de provocar el propi poder amb les seues polítiques, etc, etc. Y en esta línea, precisamente, que plantea Jordi, ¿cómo es posible entonces que haya cada vez más infancia y más adolescencia sobrediagnosticada y medicalizada? ¿No? Si tanto nos preocupamos por su educación emocional, no sé, algo está pasando. Bueno, jo estic a CGT Ensenyament i una de les coses que sempre veiem i plantegem ha sortit una mica, no? Que més enllà del model educatiu que hi hagi, el tema de les condicions materials de les persones, de la classe treballadora, no? És diferent si tu parteixes d'aquí o parteixes d'una família més benestant. Això et condiciona molt a l'hora dels resultats educatius. Vull dir que s'ha de canviar la societat perquè tothom tingui com unes mateixes oportunitats, no? Per això van sortir un seguit de pedagogies emancipatòries, no? Com la de Ferrer i Guàrdia o Tolstoi en pedagogia llibertària, la pedagogia marxista, pedagogia de Paulo Freire. I jo us volia preguntar, com a sindicat revolucionari que som, quin seria el model educatiu que hauríem de defensar? O hauria de ser una amalgama de totes aquestes coses, no? D'aquestes que planteja aquests intents que es van fer a començaments del segle XX? Sí, jo plantejaria la resposta a 2 nivells. A nivell pedagògic, recuperar la memòria històrica del que ha fet el món llibertari en relació a l'educació. Pensem en el paper que van tenir els ateneus populars, les cooperatives obreres,
la seva tasca d'alfabetització del poble, no? D'ensenyar a llegir i escriure, d'aproximar els coneixements de l'època a tothom perquè tingués claus per poder entendre i llegir el món. És a dir, aquesta labor d'alfabetitzadora té efectes emancipadors. Per tant, recuperem els orígens i actualitzem-lo amb les necessitats actuals. I a un nivell sindical, si és que per aquí també hi va la teua pregunta, començar a assenyalar, a banda del Departament d'Educació i les seues polítiques educatives, la quantitat d'esquirols que hi ha dins entre companys i companyes, ho ha comentat abans la Marta, professorat que no té el desig d'ensenyar, professorat que amb la seva mirada, com t'ho diria, acaba tancant futurs en nois i noies que estan a les aules, no? I professorat que a la segona setmana d'iniciar el curs agafa baixes de 4 mesos i mig, abandonant els nens i nenes que té a la seva aula, és a dir, oblidant quina és la seva funció pública en el seu càrrec de professor i professora. Per tant, aquí hi ha una tasca sindical que em sembla prioritària, a banda del que ja es va fent de sempre, no? Però això, a nivell sindical, em sembla que costa molt. Sí, aquesta qüestió, només volia matisar aquesta vocació, per matisar, perquè no sé si abans en la meva resposta ha estat prou clara. Això ho trobem sobretot en secundària. Jo crec que en primària hi ha una vocació més clara per estar allà. I coincideixo amb el Jordi, no es tracta tant, de la metodologia, sinó diria que es tracta de recuperar allò que als professors ens permet ensenyar i les infàncies, les adolescències i els joves aprendre. Y creo que, la educación en una deuda histórica precisamente con el pasado, creo que debe tomar, eso que históricamente nos ha permitido pensar. Y yo cerraría de nuevo con Hannah Arendt, no la crisis de la educación, pero sí los orígenes del totalitarismo, cuando ella nos dice que lo que se encuentra en los regímenes totalitarios, como el que por cierto hoy tenemos en ciernes, no es tanto la estupidez, sino una auténtica y curiosa incapacidad de pensar. Yo creo que la escuela es ante todo y sobre todo, además de una conquista de la clase obrera, un dispositivo de emancipación. Y no hay pensamiento sin estudio, sin lectura, sin un cierto orden, cognitivo, que te permita leer i escribir el mundo. Doncs moltes gràcies, Marta. Moltes gràcies, Jordi. Vosaltres. I fins aquí el segon programa de Comunia. Esperem que hagi sigut una eina útil a l'hora d'analitzar les diferents problemàtiques que té a dia d'avui el sistema educatiu. I, considerem cabdal repensar el model educatiu que existeix actualment perquè tingui una projecció cap a una societat més justa i més emancipadora de cara a la classe treballadora. Esperem que us hagi agradat i ens veiem a les aules i al carrer.